L'Ajuntament de Batea ha viscut avui un ple molt agitat. Començam, vale? Començam. Si el president de la Generalitat parlam en ell i solucionam tots aquests temes, ja no caldrà anar parlant amb la solidaritat del govern. No tenia dret a ficar en boca del poble que volem o que teníem la intenció o que exploràvem la possibilitat en qualsevol de les seves fórmules de sortir. Glòria Boquizo, TV3 Batea.